Sí, el president del grup OHL, Juan Miguel Villar Mir, ha denunciat des del principi de la seva compareixença greus irregularitats en el procés d'adjudicació de les obres de l'Hospital de Son Espases i que finalment van recaure a la constructora Dragados de Florentino Pérez. Villar ha assegurat que la irregularitat més greu va ser quan l'aleshores consellera de Salut, Aina Castillo, va interrompre el procés d'adjudicació i va encarregar dos informes al Consell Consultiu i a dos col·legis professionals quan només tenia competència per fer-ho la mesa de contractació. A més, Villar Mir també ha negat, ha dit que és fals que l'expresident del govern, Jaume Matas, donés ordres a Aina Castillo per adjudicar les obres a OHL i també ha negat haver fet donacions als partits, tot i que sí, ha explicat que fa donacions a les fundacions dels partits polítics. El president de la constructora OHL ha denunciat irregularitats greus en l'adjudicació del concurs per a la construcció de l'Hospital de Son Espases. Juan Miguel Villar Mir assegura que la seva empresa era la millor valorada tècnicament i ha acusat a l'IBE Salut i a l'exconsellera Aina Castillo de suspendre intencionadament el procés. Quiero contribuir al esclarecimiento de un proceso de adjudicación en el que creo que hubo graves irregularidades y de las que la empresa que presido fue la gran perjudicada. Però l'empresari va més enllà, desmentit haver pagat comissions al govern de Jaume Matas per beneficiar-se de l'adjudicació. El també conseller delegat del Banc de Santander nega les manifestacions fetes per l'exconsellera Castillo davant el fiscal, en què va assegurar que Matas li havia ordenat falsejar el concurs. No és veritat, i que lo que sí es cierto es que esta señora, que dice que tenía instrucciones del presidente de apoyar a Chele, lo que hizo real, eso sí es cierto, fue exactamente lo contrario. Villar Mir ha dit que no coneixia Jaume Matas, que no era amic seu i que va mantenir discrepàncies amb ell, especialment pel Pla Hidrològic Nacional. També ha negat haver fet donacions a partits polítics, a pesar d'aparèixer els papers de Bárcenas. Que en los llamados papeles de Bárcenas hay muchas cosas que no responden a la realidad. Estas en concreto no responden a la realidad. No hemos hecho nunca donaciones a partidos políticos. Sí hemos hecho donaciones a fundaciones y a instituciones de beneficencia, pero a partidos políticos jamás. Demà està previst que declarin l'expresident del govern del pacte, el socialista Francesc Antic, o l'exconseller de Mobilitat i Medi Ambient de Més, Gabriel Vicens. La segona compareixença del dia ha estat la de Jaime Mascaró, fill del constructor Melchor Mascaró. Una compareixença breu i on ha explicat que la seva empresa, junt amb altres tres, entre elles Dragados, van formar la UTE per construir l'Hospital de Son Espases. Una relació amb la de Dragados que ha dit venia d'abans, ja que també junts van construir l'Hospital d'Inca. Mascaró ha negat tenir res a veure amb el procés d'adjudicació i ha dit que la filtració a la premsa de que la possible adjudicatària fos OHL, possiblement els va beneficiar. Cuando nos unimos cuando formamos parte de la UTE, era dar trabajo a nuestra gente, a nuestras máquinas, a nuestros camiones y a nuestra gente. Nosotros tenemos una plantilla importante de personal y es lo que buscábamos. O sea, nosotros no llevábamos ni la gerencia ni la administración de la empresa. Que setembre del 2003, aquí se van guanyar unes eleccions l'any 2003, el contratista públic Melchor Mascaró va invertir aquesta quantitat d'obres a una empresa que un dels gerents era el senyor Fernando Areal, cunyat del senyor Matas. Encara que li ha situat amb estens, li ha anat el nom de l'empresa, recorda que és cert això, que és possible. És possible, és possible. El nom de l'empresa no ho sé, m'assonava jo alguna cosa de Bancaja, me pareixera. D'altra banda, la comissió d'investigació ha rebutjat amb els vots del grup popular sol·licitar la compareixença de l'expresident del govern, Gabriel Cañellas, a petició del grup Més i després del testimoni de l'exregidor d'Urbanisme de Palma, Javier Rodrigo de Santos. Si no hi ha una situació més excepcional que un expresident intentant influir per fer una modificació del pla urbanístic a través de demanar l'interès general, no sé quina excepcionalitat vostè esperarà. Podemos un dia acabar una hora més tarde, no hay ningún problema, uno de los días que están ya señalados, no es ningún problema en absoluto. Entonces, solo entendemos
eso sí, desde un punto de vista político, que no se quiera una comparecencia, señor Cañellas. Desde el Grupo Popular no consideramos de momento relevante ninguna presencia nueva. La legislatura acaba el 30 de marzo. Intentan prolongar artificialmente esta comisión poniendo pues continuamente trabas, continuamente comparecientes. Supongo que la semana que viene saldrá el nuevo fascículo del compareciente nuevo que acababan de conocer. Al llarg del matí ha entrat al Parlament un escrit de l'empresari madrileny Florentino Pérez on sol·licita compareixer davant la comissió d'investigació el proper dia 29 de gener a les 6 de l'hora baixa mitjançant una videoconferència, una petició que resoldrà d'aquí uns minuts la mesa de la comissió d'investigació.